Bon dia, campions! Esteu preparats per a la diversió? Aquí i ara a l'escola farem gresca i xerinola. Amb les mestres i els mestres ens ficarem per comer a Carnestolta. I amb molt estim ho farem perquè no som poca solta. Els nens i les nenes de P3, la Carme i l'Anabel, expliquen per Carnestolta que les classes tindran moltes. L'Anna i la Mònica a la classe de P4 farem una gran festa perquè avui és un dia de gresca. L'Anna i la Marisa ja estan i feliç, perquè la colla de P5 està fent molta taula aquí dins de l'escola. Nens i nenes del primer, deixeu llapis i paper, que en part ens farà una paella, tot i que feu el trapell. Entre la classe de segon, entre la classe de segon, com que arriba Carnaval, la Isabel ens porta feina i tots li diuen gràcies reina. A la classe de tercer ja no feu cap més control i balleu tot el dia entre vosaltres i amb els llibres. Nenes i nens de quart, deixeu enrere de compàs, i encara que faci fresca, amb la Janina aneu de gresca. L'Anabel, la Loli, l'Anna i en Pau, sempre van on hi ha el sarau. Entren i criden a cinquè, negueu-vos a fotre res. I tots fan cas en un moment, tant els nens com la sultana i la Belén. Deixeu de fer deures, classe de sisè. Busqueu una disfressa i amb el Toni aneu de festa. La Lluís i la Sun molta feina ens han posat, però ara per Carnaval amb nosaltres ballaran. Mònica, deixa de tombarelles, que ja ens suen les aixelles. I amb la Roser farà una cançó que guanyi Eurovisió. La Marta Núñez l'escriu en un mail, que així podrà cantar-la a tot arreu molta més gent. I la Mari i la Pinera, monitores del menjador, senyores de la neteja, deixeu de treballar i amb nosaltres a ballar. I la Llori ja no fa més fotocòpies, perquè totes les cançons les sabem de memòria. Amparo i Rosa, que estan a secretaria, apaguen els ordinadors i amb no seguir calenant com cantando a Palamós. Anabel i Lídia, com no veu que no hi ha prou, agafa la bicicleta i anem a Barceloneta. Cop de peix i fer un brou. Dijous i divendres són regalar un novell que podem divertir. Demà dijous al cap una peluca i a guarda un barret. Les dues cases de fred. El divendres al matí, mocadors portareu per tot el cos i de diferents colors. A la tarda del divendres, tots disfressats, ben animats i mescats. Que comenci la festa, que comenci el carnaval, que comenci la festa i el carnaval.